No heu sentit just fa una estona una veu com de persona anunciant que tot seguit començaria l'espectacle? Ja hi som. Qui era? El diable? No ho sé, però ha estat inaudit. Inaudit? Doncs deu ser per això que no ho hem sentit. Son! Torna! Allibera'm del bronzit que em fa la ment desperta i em recorda els mals que hem fet, allò que hem dit, i em fa perdre la xaveta. Pots deixar per una estona el judici i la neurona i fer cas del teu instint? Vols dir l'instint d'assassí nat? No, et dic la passió nat. Quan fa que no fem un bon clown? De què em serveixes si no impedeixes que almenys durant un any... No em baixi cada mes la sang. Com que no et veig molt al cas, crec que faré tràmits per començar a adoptar. No, dubtar no dubtis pas. Què n'has fet del terror? Ja l'has decapitat? Ho he fet perquè m'ho has manat. Molt bé, meu, clar que sí. No et sents com un ocell a qui li han obert la càdia? Més aviat com un cor que es menja el pal d'un martell. Tots els humans, sense excepció, estem per dins, tacats de sang. Marc, decall. Sisplau, abraça'm. Va, vinga, Bet. No et passis la ser trencada. Val. D'acord. Llavors abraça'm.